En aquesta sessió aprendrem a alliberar la nostra ment de tot allò que ens estressa. Pensa en lo teu jefe. Pensa en la mare del teu jefe. El teu veí s'ha comprat un taladro nou. Ah, i els festius aquest any cauen tots en diumenge. Hola, desestrès. Lupini i Ratini. Ignition sequence start.